Me dic Sònia Gómez i soc ballarina, performer i coreògrafa. Vaig néixer a la Sénia i ara estic aquí a l'Obrador, he treballat en un projecte que se titula Terra, Teca, Traca. El que planteja és el diàleg entre tres diferents perfils, que serien un perfil més una gent rural, un perfil més científic i un perfil artístic. En aquest tríptic, en aquests tres perfils, treballem de manera individual i conjunta el que seria la sobirania alimentària, la relació amb el territori, què sabem i què no sabem del que ens fiquem a la boca. I he volgut mantindre una mirada com desconeguda del Delta, no com si jo com si fos d'esta zona. Llavors he combinat molt el treball fora, l'agafar localitzacions, en estar en diferents realitats, perquè el Delta és molt variat. I he anat en bici, després he vingut a la sala, he estat prenent apunts, agafant idees. I el que faré jo com per acabar, perquè és com un recorregut, és un recorregut com de 3 hores i la gent anirà en grupets i anirà passant com d'un a l'altre. I a mi el que m'agradaria seria fer un treball de mímesis en la natura a través del cos i del moviment. I estic investigant la possibilitat de trobar com unes cadències sonores o un tipus d'alimentació per a que en una acció duradera, vull estar com unes 3 hores immòbil, integrada, mimetitzada a la natura i intentar que els animals que arriben, sobretot els ocells. Això és el que estem treballant, sobretot en Sergi Sales. Però clar, el punt de partida d'estar quieta en un lloc, com d'estar immòbil per a donar-li la possibilitat que la natura arribés, l'he provat aquí, perquè físicament la quietud és una qüestió de temps.